Germans, germanes, les vostres pregàries han estat escoltades. Comença Sant Cebrià. Sigue tu camino que sin ti me va mejor. Després d'un programa meravellós, el Santa Paraula de la setmana anterior, on tota la nostra creativitat va sortir a relluir i, encara més important, va sortir la nostra capacitat per posar-nos fins dalt de birres i seguir fent un programa prou decent i divertit, tornem amb el clàssic Sansa. Estan sent uns dies mogudets a la societat per les protestes contra l'empresonament del nostre col·legui, en Pablo Hasél, però de moment no fallem i seguim fent les nostres coses. L'Eric torna amb les seves confessions, amb les confessions més fosques dels nostres seguidors, i el Pau tornarà a odiar amb el seu inquisidor. Benaventurats els contenidors. Benaventurades les motos Ecoltra. Benaventurats els que esperen cada setmana per escoltar Sant Celiat. El Santoral. Avui, 25 de febrer, celebrem Sant Valeri d'Astorga i em ve perfecte perquè el tal Sant Valeri no va ser un bon sant, precisament, com tots al final. Com tampoc estan sent bones persones els energúmens que aquestes últimes setmanes han creat els caos als carrers d'arreu de Catalunya i d'Espanya, en especial a Barcelona. S'han apoderat de la violència, van tapats perquè ningú els pugui reconèixer, provoquen sang als carrers i acaben amb les reserves de cocaïna, speed, amfetes i tots els seus derivats de la ciutat. Efectivament, parlem de la puta policia, que aquests dies s'ha dedicat a fer ulls, a obrir caps, a literalment fotre pallisses a manifestants que, entre altres lluites, aboquen per la llibertat d'expressió. Deixeu de criminalitzar els joves i no tan joves que lluiten pels drets de tothom i per una societat millor. Escolteu-nos, que potser tenim alguna cosa important a dir. Putos Mossos, aquesta és la nostra policia, puto govern, puta Espanya i brimo dissolució. El sermó. Bueno. Ja tornem a estar aquí. Madre mía. El clàssic bueno del Marçal, eh? Bueno. Es va tornar en clàssic quan el Pau el va introduir. És veritat. Que a gustito estic en aquest costat de la taula, t'ho dic en sèrio. No t'agrada No m'agrada. No m'agrada haver d'estar ni haver de coordinar res. És un partit de tenis. Això, Sí. vale, No, està bé. Perdó. Perdó. Ping-pong, anem a lo petit, no passa res. Deixem tenis. Anem a pensar think big. Thinking bigger. Sí. Pues jo m'ha semblat sentir pel carrer en plan bueno. Bueno. Quan et creues allà per l'institut, Sí. que diu, bueno, què tal? Ja comencem. I el TikTok, el bueno challenge. No paren. Què passats, tio? Joder, Eric, només et quedes tu per presentar el programa. No ho he pensat fins ara, però hem presentat el Pau i jo. Crec que algun dia podria... Algun dia tocarà, no? Sí, jo és que era el que em posava molt nerviós amb les presentacions de l'Insti. I estic A intentant la banda evitar-ho. Delgado, no? Hòstia, sí, calla. Jo no t'ho recomano. Estem molt ben acostumats a que ho faci el Marçal. Sí, que segueixi. Si l'estatus quo és així és perquè és per algun motiu. Així que ja està tirat pel dret, tio. Perfecte. No ho sé. Doncs, no sé si heu seguit aquestes setmanes que estaven una mica de liadeta pels carrers. Ah, sí? Bueno, no sé. No m'he enterat. Hi ha gent que crida coses i intenta canviar coses. No sé com... Ho heu viscut? Viscut, no. No? Amb les pròpies carns, no? Has fet una risita que algú podria interpretar com a... Un criminal! Com a aquest noi és un És que avui m'han dit que soc un... Que tinc pinta de... No és conya, que tinc pinta de revolucionari. La barba? La cosa aquesta que... I de traficar amb metamfetamina a la caravana que tens aparcada davant de Jo casa. crec que més Plata enllà o plomo. Breaking Bad, en plan... Si sapigués de química i aquestes coses, evidentment ho faria. O sigui, qui no ho faria si sapigués de química? Clar. És que realment podríem ser moltes coses a nivell d'aparença, però com que ningú de nosaltres ha estudiat el més mínim. No. O sigui, podríem ser tot Sí. en quant a aparença. Sí, Tens la raó. per interpretar, potser. Tiramilles. Ara, si no sabem fer lo de... Saps lo de la taula periòdica, el CH4... Bueno, sí. Quin és aquest? M'estàs explicant com cuinar cocaïna? Ojalà en sapigués. És que no estaríem segurament fent un podcast perquè tindríem Jo, a moltíssima veure, jo ho pasta. faria. Si sapigués, ho faria per provar. Ara, liar-me a vendre... No, però això ja ho passes a un mallorista. Mucho palo. Si em fa pal anar a comprar el pa, Imagina't Sí. cuinar cocaïna... I a part has de tenir clients. amagar-ho... Has de saber màrqueting digital i tal per accedir al teu client. O no tan digital. Ara els carrers estan plens de gent que vol cocaïna. Qui? Acá la Brimo.
Primo, hòstia. Em sembla una acusació molt forta i fora de lloc, Marçal. Bueno, jo crec que s'han vist imatges en els últims dies, les quals no cal ser superintel·ligent com per dir que aquesta gent van fotuts d'algú. Sí. Powerade. Baixant de la furgona... Fanta, a tope. I porten la power balance, també. Em sembla, per això no cauen mai. Per no caure. Bueno, hi ha gent que sí que cau i que li foten amb una... Hòstia, sí. amb una ombrella. Des d'aquí el nostre suport. El nostre suport. Sí. Suport al senyor de la Umbrella que ambulant a la Rihanna li va fotre de pals al senyor policia aquell que es va fotre de lloros. Pot haver-hi gent que no ho entengui, Sí. que ja posarem el vídeo. Sí, posem o si no, o si no, i investigueu i ja està. I ja està. I us Que zurraven a un amb un parasol. Que la gent està molt ben acostumada, també, que li donin tot mascat, que li donin aquí el vídeo. Clar. Pues busca't una mica, també, xato. Recerca. Vosaltres sabeu que per aquestes paraules que estem fent anar, ara mateix podríem anar a la presó. O sigui, directes. Directes. Però no tens una base de rap de fondo. Però Llavors no vas. la cosa és, si ens detenen, podem forçar que detenguin també el jure, encara que no se'l veu. No, clar, forma part del programa. Per anar els 4 a la presó, intentem estar... A prop. Les dues cel·les que siguin contínues. I unes vacances, realment. No, i podcast a la presó. Exacte. Podcast a la model. Clar, no, la model és que ja la model està... està xapada, tio. Però molaria, eh? Sí. A on ens enviarien? Alcalá de ara? Henares. No, ens enviarien a Sibèria. Quatre Camins o... A on? A Brians. On està Brians? Bueno, no ho sap i... Ens està... El lloc es diu Brians i la presó Brianzó? No, Brians 1. Ah, Perquè molaria Zo. Entenc que perquè volien fer Brians 2. Però molaria Zo. Però ja Ah, que Brians dos. està feta. Ja Brians 2. Però les segundes partes nunca fueron buenas. Allà està el pitjor de cada casa. No estan gaire satisfets amb el tracte. El pitjor de casa a casa. Sí. Doncs sí, bueno, han estat unes setmanes... Bueno, estan sent unes setmanes mogudetes. Nosaltres... Sí, apoyem, no?, el que està passant. O sigui, no sé si volíem fer un comunicat a favor o en contra, però igual m'estic tirant el rotllo aquí. És que a mi fa molta ràbia la gent que té una certa influència, que som nosaltres també, i no es posiciona. O sigui, home, 40 persones és una certa influència. Sí. Podem compartir l'opinió. Però no us fa ràbia... Això és una cosa que no havia pensat, però no us fa ràbia la gent que té una certa influència a les xarxes, ja sigui a Instagram, a YouTube i tal, i no es posiciona? O sigui, si no et posiciones, vol dir que estàs posicionant. T'estàs posicionant. I, de fet, la setmana passada, si no m'equivoco, crec que va ser la Paula Gono, no es va posicionar amb Pues que... mira, a favor de Sant Saliat. Mira, en que no es castigués el fet de que jo no tingués el premi per lo dels escacs de l'altre dia. O sigui, no va dir res, no? No va dir res. Hija de puta. Silenci i ser còmplice. Pues mira, jo li he fet un follow aquesta setmana. Ben fet. Per què? Perquè la palla pues, segueix amb les seves coses de... Que rencor. Deixa la palla tranquil·la. Que no, loco, tu sí tens una responsabilitat social. O sigui, una responsabilitat, Però no. tu penses que si t'etiqueten a 50.000 llocs... Que no estic dient això, tio. Està parlant de que no es va de parlar- posicionar amb que jo perdés lo dels escacs quan era totalment lícit. Sí, això Paula. parlar. Vale, a l'altre, l'altre. el tema que tu anaves. Home, tu no creus que algú amb molta gent de seguidors ha de dir això està bé o això està malament? Quan està palpable la nostra societat. Però crec que té tot el dret del món a voler estar tranquil·la a casa seva veient Netflix quan arriben les 10 de la nit. Per mi és pitjor. És que tu imagina't que et segueixen 8 milions de persones. Tinc això molt fort. Et segueixen 8 milions de persones i de cop dius que la puta Brimo! Pues tindràs com a 1 milió responent-te i dient-te merda. Jo no i dic tu que diràs, diguin que cremem a la puta deixa'm, tio, Brimo. que jo vull veure no dic aquí... Jo sí que ho dic. això. Tu si tinguessis 8 milions de seguidors ho faries? O sigui, jo he estudiat sociologia i jo tinc uns certs coneixements i sé que cremar contenidors no és la solució, realment has de cremar comissaries. Si estan a dins, no, és millor, però és broma. Pues I seus de partits polítics. A Vic se'ls va posar el culet així, Ara està a punt, ara està a Código, punt. código 33, nen. El 33 va encantar. Ho saps o no? Sí, vale, sí, vale. És com el codi de màxima seguretat. Les persianes dures. Baja la persiana que aquí nos matan, Sí, tio. sí. Que aquest només el canten a Vic quan... És igual, no volia ser tampoc. Quan? No, ara ja ho has De la dit. ciutat i tal, però en plan quan se'ls escapen els porcs. No és broma. Si tenim algun seguidor de Vic seria molt lleig. Jo crec que tenim algun, segur. Segur. No? Sí, la veritat és que Vic olor a porc. Sí. Passes per el cotxe i vas...
Però bueno, I passes de llarg. Exacte. millor olorar a porc que ser Lleida. Bueno, més enllà de protestes de cremar coses, al qual estarem més a favor o no, també hi ha hagut moments per la comèdia. No sé si heu vist un xaval que va entrar amb tota la seva il·lusió a robar a la Nike unes bambes i una sudadera, i a l'hora de sortir va sortir per on no tocava i es va fotre tal hòstia de boca. Sí. Saltant, a més. Sí. Hòstia. Allò olorava a xitxón el dia següent i t'identifiquen al metro, O sigui... Anava el dia següent tapat com el The Weeknd, perquè tenia tota la cara rebentada, el pobre tio. No, jo no era el de la Nike, no. Que tu vas pensar? No, tot el dia amb gel aquí. Sí, la veritat és que rebentava bastant fort. Sí. Potser ara retalla els pantalons que va robar i es fa com una màscara especial, però amb Gucci, aquí. O Nike, o el que fos. Tens raó. És que és un molt bon vidre, a més, ho parlàvem abans. És un vidre que podies fer ulleres d'aquestes de gent que té moltes dioptries. Exacte. Sí, que... Bona lupa. Una bona lupa. Te les poses i llegeixes d'una, Bueno, pues això ha sigut una mica l'actualitat, no?, que tenim aquesta setmana. Esperem que tot segueixi així. Sí. Bueno, jo ho espero personalment, que segueixi la movidita. De mentre, nosaltres seguirem fent el programa mentre res ens ho impedeixi. I de mentre, crec que alguns ha confessat coses una mica túrbies aquesta setmana. Molt túrbies. Molt túrbies? Molt desagradables. Doncs anem a veure aviam què ens ha confessat aquesta setmana la gent. Sant Saliat, però gràcies a Déu, som ateus. Al confessionari. Amb en germà Eric. Què tal, germans? Feia temps que no fèiem això, ja, Sí, ho trobava a faltar una mica. Tornem als clàssics. Clàssic Sansa, el que dèiem al principi. Canònico. Vull dir, he hagut de fer-ho perquè ja tenia la bústia que estava... O sigui, no entraven més cartes dels confessionaris que hi havia. És que la gent ens segueix enviant moltes confessions. Moltes. De fet, per casa teva has instal·lat un altre buzón, perquè no hi cabien. 2 o 3. Vull dir, la gent estava enviant fletxes amb el missatge a dintre. L'altre dia passejant amb un germà li va travessar també la fletxa. Joder, un altre confessionari. Traient-li de l'estómac de tu. Em sap greu, però és que tinc un podcast. No t'ho havia dit. Pobret, tio, ton germà em sap greu, La veritat és que Ens sí. escolta ton germà? No crec. No t'ha edat. Preguntem-ho, que ens comenti aquí sota YouTube si ens escolta. No t'ha edat. No hauria. Sí. No hauria. O sigui, realment el mitjà és gran, Home, el mitjà... Farà Mitjà. quart, no? O tercer? Sí, fa quart. Ah, pues sí. Sí, podria. Té una ESO i ja té més que tota la Primo sencera. No, però sí. No, doncs... Jo crec que sí que té edat d'escoltar-lo. Sí. És que Sí. perdó, Endavant. És que, clar, nosaltres el coneixem des de que era així i igual ja té algun pèl que altre als ous. Una bona col·lecció. Algun que altre, o sigui, el xaval, No me'ls he trobat. Perdó, jo t'he tallat, Eric. Ha sigut un molt bon incís a comentar. No, jo més que res portava un parell de confessions, perquè és això, per donar-li el carter una miqueta de marge perquè em posi lo de l'Amazon i tal, que no hi cabia a la bústia. Clar. I res, en faig un parell i us porto un petit joc per després, Olé. per si esteu participatius. Aquí ens podríem dir Sansa el concurso, perquè no hi ha programa en el que no fem alguna d'adivinar coses. Sí, juego reunidos Sansa, tio, tal qual. Mola Traiem un joc de taula perquè el compri la gent. Ojo, Nadal que ve. Tenim, Vale. tenim un peu dintre. Apunta, Doncs Gerard. tenim un parell de confessions, si us sembla vaig llegint Vinga, ja dale, perquè aviam. la cosa no es faci molt llarga. Tenim una senyora, mira, m'he llançat a la piscina i he dit el gènere de la persona en qüestió. I l'edat. No has dit l'edat. Ho ha dit senyora. Senyora vol dir casada, realment. No vol dir que... Ja, senyoreta és no casada. Sí. O sigui, pot ser senyoreta amb 60. Bueno, és senyoreta en tot cas, llavors. Sí, no? Bueno, és igual, no vull dir més pistes d'aquesta pobra persona. Vull dir, Té l'edat que tingui. Que la linxen. X edat. Exacte, té X edat. Llavors ens diu, una nit de mojitos a casa meva es va convertir en una discussió entre noies. Veus? Ella mateixa revelava el gènere en el final. Quan vam anar a preparar la següent ronda de mojitos, no ens vam poder aguantar i vam escopir en els gots de les noies amb qui havíem discutit. El pitjor és que no ho puc comentar amb les meves amigues perquè algunes d'elles van rebre l'escopitajo i no sé quines eren. És a dir, ella va escopir a tope perquè estava molt enfadada i va pillar qui va pillar, suposo.
Va començar a agafar reparteix mojitos, tots no? els mojitos de la taula. Sí, es va apartar el seu, suposo que és No he l'únic. pogut evitar imaginar-m'ho amb un grup de senyores de 60. Amb l'anís con cola. I tot és pitjor. Tot empitjora sempre. Tot és pitjor. T'imagines l'outfit de les senyores en una nit de mojitos. T'imagines l'ambient. Jo m'ho vaig dir outfit hawaiano en una nit de mojitos de senyores de 60. Entenc una mica el que vols dir, no ho comparteixo del tot, però ho entenc. Fent dansa del ventre i... I és que no he estat gaire en sessions d'aquestes. Que si es passen de mojitos fiquen una classe de pilates. Oh, mama. Bueno, sisplau, Tani. Va dir alguna més aquesta senyora barra noia? Bastant indecent, però no va dir res. No va dir O sigui, res. es va quedar tan panxa. La qüestió és que va començar a escopir tant a tants mojitos que potser va escopir a les còmplices de l'escopinada. Clar. Llavors callada com una d'allò i sap que tothom han passat bava seva. Home, si fos el cas de que tot el grup d'amigues al que va escopir escoltessin el programa, La lia. aquí es lia una bastant totxa. I que això hagi passat abans de la Covid. Clar. Perquè si no... Sort d'això, perquè si no ja és denúncia, Sí. atemptat ja. contra la sanitat... Clar, és acte... Joder, criminal. Déu-n'hi-do. Bastant vandàlic, sí. Bueno, jo espero que si algú té sospites de qui pot ser, que es manifesti. Que es manifesti. I que caiguin els mateixos anys que el Hasél. Clar, tranquil·lament. El que passa és que Això és jo terrorisme, entenc que... quasi. Bueno, clar, és que potser només tenim un oient que ho ha fet, no? Però hi ha moltes noies que han fet nit de mojitos amb noies, no? Digo jo. Sí, però escopir el de les amigues perquè t'has enfadat una mica, vols dir? Ja. Sí, perquè clar, els homes no fem mojitos, que és de marica. Els homes fem futbol i bevem flujo vaginal. Vull dir per identificar-se com a la història, saps? No, clar. Escoltant amb homes no serà. Sí, no, aquí tens raó, Doncs, bueno, si voleu vaig a per la segona, ja, i així m'ho direm això. Jo només vull que algú es manifesti amb Així- aquesta confessió. Els comentaris, ni que sigui. Sisplau. Em sembla bé. Endavant. Doncs tenim... A veure, ja cito textualment. Tenint en compte que durant anys he representat una certa institució monàrquica dins de la península ibèrica, agrairia que mantinguéssiu en certa discreció el meu nom. Podeu treure'm per JC Borbó o Joan Carles de B. Però, per favor, no digueu el meu nom. Està fet. Borbon JC. Pot ser qualsevol persona. del món. Quan et va enviar el missatge et sortia la ubicació? No, però, fixa't, olor a camell. I a més està com... Sí? Té com sorreta, no? És molt desagradable de tocar. Qui deu ser aquest senyor? Jo no m'ho explico. No Hòstia. sé qui deu ser. I què deia que va fer? Ens diu, doncs, tets, no sé ni per on començar a confessar. Clar, és que té moltes coses a confessar, segurament. Diu, si pel dia que vaig deixar mon germà amb un forat al pit que riu tu de la capa d'ozó, o pel dia que, heredant certa institució monàrquica d'una dictadura feixista, vaig sortir a defensar la democràcia lliurant-me de currar per tota la resta de la meva vida. Toma. Ja, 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 cara de risa i emoticono d'això. Que puto. Sí, jo, si hi puc intuir qui és, Sí. el cabron s'ho va muntar de puta mare, eh? Sí, a més, dimarts Sí? va ser un dia important per ell, Sí? que va com salvar la pàtria espanyola Sí. i no sé quantos. I el Estem parlant del Rafa Nadal? Sí. Bastant convençut. Es fa dir JC, bastant relacionat. Sí. Ja, clar. Va, que s'ho va muntar bé, el cabron. O sigui, El tio. va liar un pollastre com un desgraciat i va sortir ell com el campió d'aquí. Sí. I arriba... Que de fet deien que estava bastant fotut, el cabron. El tio està bastant cascat. De salut. Sí, que sí. No sé què li va Ah, dir. però aleshores ha fet un YOLO. Ha dit, Sí. por los años que me quedan me voy a vivir la vida. Clar, Bueno, o clar. com es diu aquí, para lo que me queda en el convento... Me cago fuera. Sí, perquè... No tenia sentit, no tenia sentit. Me cago fuera, no. Es que dentro no s'ha quedat. Sí. clar. No, és veritat, Clar, és però veritat. veig que coneixeu la persona. Jo no m'esperava que ningú coneixés la identitat. jo intueixo per les sigles, perquè és algú així com... La forma com escriu, també, no? Sí, Jo... jo passo de tot, no sé què. Que no t'extranyi que sigui el mateix de la nit de mojitos. T'imagines, tio? Imagina una nota molt conjunta, tot, amb les senyores senyores. I no sé. Senyores en plural, has dit? Bueno, no m'agradaria aquí insinuar res. Que era un putero. I acaba dient, sense anar gaire més lluny, l'altre dia vaig empresonar un rapero que em va tirar bif i no vaig saber tornar-li. Però escolta, com a mínim no robo llenya, XD. També tiren bif cap a algú altre. Que algú que el cabron robava llenya. No ens ha tornat a dir res, el que robava llenya? No ho entenc. Hijo de puta. Igual ens ha deixat d'escoltar. No vull pensar-ho, ara es manifestarà segurament. El que robaves llenya, saps molt bé qui ets, Sí. o dones senyals de vida en aquest programa, o revelem la teva identitat. Això és una bona amenaça, eh? Ho fem? Sí. Com has de fer això? Que lleig. És veritat, com a cura no es pot això. Vull dir, com a És veritat. bisbe, com a... Tu ets d'allò. pare. Sí. No, germà.
De fet, bueno, potser, el que vulguis. Hòstia, Jo soc el que vulguis. lo que tu quieras. potser implica sobre teu algun delicte el fet de Ja. revelar el Potser confessor. Ja, delicte no, però pel de dalt sí. En plan, que et casques uns Els quants de anys a dalt. l'infern també mates. Clar, te'n vas directe a l'infern. Sí. Uah, fuck. Sí, sí. Bueno, portaves com una mena de joc, no? Ah, sí, perdó, acabo molt de lloc. Ah, sí, És perdó, que perdó. El JC que tenia una altra línia El última. JC, eh? JC. Que té molt a no confessar. serà el de l'autoescola? Arroba autoescola, JC. Pues mira, és la... No diré el nom, però la que està allà, jo crec que és la típica que ens escolta. Què dius? T'ho prometo. Mira, ara l'etiquetaré. Gràcies, Marcel. H. punto. Doncs el JC famós diu Sí? sigui com sigui, Samba de Janeiro, mon germà he morto, salutacions als meus nais i Marçal, quan vulguis et peto uns escacs. I bueno... Aquí tothom vol patar uns escacs, Aquest JC té El temps, Messi i el JC... té temps de sobres, eh? Sí, li sobra, li T'ho sobra. imagina't, tio, en un hotelazo allà, por ahí perdut, sense res més a fer. Anda que no jugaria a escacs, jo. Joder, macho. Sense parar. Sí. Vull dir, veuria el que hi ha per la finestra i diria és que em ve molt de gust quedar-me jugant a escacs aquí. I la calor que fa, que no es diu prou. Quina mandra aixecar el del lloc cada vegada. Segur que tio. tens algú que te'ls aixeca. Això té mojito al costat. Tens raó, escopit, segurament. Bueno, i fins aquí el confessionari. Demà amb el confessionari d'un tal M. Rajoy. Un tal, Que eh? boomer, aquesta broma, ja. Sí que hòstia, sona com molt antiga i realment no ho és tant, eh? No, realment ja fa el seu temps. Joder, Uah, fa temps, fa tio. temps. Però l'altre dia van sortir a dir que al final sí que era Mariano Rajoy. Va sortir la fiscalia a dir Qui? Pues sí que era. Y yo así, ¿cómo? ¿Qué me estás contando? Maricondo Rajoy. Que no és Maria Antonieta? Te prometo que no, tio. Vaya tela. Joder. Bueno, pues han estat molt bé les confessions. Sí, sí, també ho penso. El Pau ens havia preparat allò que feia fa un temps, que odiava coses. Ho trobo a faltar. Sí, oi? Et veig com amb ràbia acumulada. Vinc carregat, ara em concentro i... Sí? Hòstia. Pues res, som-hi a veure què ens explica aquest noi. Sant Saliat, recomana'ns als teus companys, especialment si tenen 12 anys. May it be an evening star L'inquisidor. shines down upon you. Seràs desgraciat, fill de la gran... Bueno. Bueno. Pels que no ens veieu a YouTube, el Pau ha tret un... Els que ens escolteu en a Ei, Clara. Spotify. Què tal, Clara? O on ens escolteu. Hola, els dos o tres que ens escolten. Exacte. El Pau ha tret un bol de palomites amb Un bol? una corbata amb coses dintre. O sigui, Sí, la tu mateix. corbata és la de l'Eric d'anar borratxo cap d'any. És veritat. Hòstia, és veritat que vam fer cap d'any aquí. Avui, Sí, no recordava. avui vinc una mica performàtic. És Sí? que des del programa anterior és com que haig d'anar rebaixant. I ha de ser una escalada, una desescalada, saps? No puc de cop tornar al canònic, brutal canònic. sí. El Pau per fases. Ha de ser un entremig. Estem a mig, Ok, a mig sembla grau. bé. Aleshores vull, Marçal, que agafis això. Que ho agafi com? Així? Així, normal? sí. No sé, no és un truc de No fotris un bofetón ni res. És que m'ha semblat la típica agafa això. No és un truc de màgia els teus, el pots agafar per on vulguis. Vale. Però, aviam, jo et vaig donant coses, vale? Sí? Però això no era un inquisidor? Sí, és un inquisidor. Ah, vale. Però ja m'entendràs. Vale. Sí, em sembla guai. A mi tot No el que m'enrotllis, m'esperi. has d'anar ficant... O sigui, ho agafes i ves ficant aquestes coses, les vas ficant així a dins. Vale? Intercalades. Veus? Per exemple, tenim un puzzle d'aquests com de pensar, saps? Que has de muntar-lo, que qui no voldria portar sempre a sobre, no? Sí. Per exemple, també, doncs això, la corbata de l'Eric d'anar borratxo, perquè... L'hem de lligar? Sí, la posem a dins, vale, la posem a dins. Ok. Veus? La corbata d'anar borratxo o La de tens no. aquí des de cap d'any? Saps? Sí, Uah, tremendo olor a cap d'any, borratxo ens hem- encara. Ens hem fotut aquí, eh? Olor a cava i esperança. No. Anem malament. Spoiler, 2021 és com 2020. Veus? Un compàs. Vale, un Perquè, però- veus? Si tens, per exemple, portes aquí al damunt, portes un puzzle doncs, per entretenir-te d'allò de... I per agilitzar una mica la ment, no? I aleshores portes la corbata de... Doncs que per un moment
mostrar que vas borratxo o per, si tens una entrevista de feina, De ràpid. cop et salva. Sí, Clar. També un compàs, doncs, perquè... Per si t'has de fer un plano de cop d'un edifici. Fuà, és que aquí no li agrada fer 4 cercles de cop, saps? Un compàs està guai. Veus? Pots falar de més d'una. I què juga amb el compàs? Pues un portador d'angles. D'angles. Fa molt bon joc, fa molt bon joc. I Però què està més? trencat, Mira, Està trencat, veus? Pues del 80 al 110 no pots medir el... Clar, perquè em cauen malament aquells graus. Després unes tisores trencades, però... Perquè No estic entenent, et pots, però et pots entretendre de pues, intentar tallar amb unes tisores trencades, a veure com fas la pinça si Aquí li odies, falta Pau, aquí odies. No estic També entenent. tinc, mira, unes plomes així d'índio, perquè... Veus? Si en algun moment pots agafar-les i posar-te-les, jo què sé, a l'arracada o on sigui, no? Així a l'orella? Què més? Igual se'm cau la pell. Un llavi d'aquests de fer l'imbècil, doncs si ets pallasso com tu, pues, també ho pots portar sempre a sobre, no? Aquí se m'està insultant molt per voler ser pallasso, Ja, no, en realitat l'inquisidor no va contra tu, però bueno, ja m'entendreu. Pues un celo, no? Però una cosa. Pues un celo, no? O sigui, o cinta americana, també podria ser, no? Perquè aquí no li va bé, en algun moment has necessitat Està celo, començant a passar i l'ombro s'està com cansant. en algun moment has necessitat celo i has dit, ojalà portés celo a La sobre, veritat no? és que sí, sí. Pues, i igual amb una fulla d'afaitar-se, no? Perquè... A casa teva regalen el fil aquest com de... Sí, tinc un rotllo gordo i s'havia d'aprofitar. Joder, Pues una d'esto, una cuchilla d'afaitar, perquè en algun moment, pues, això, tens l'entrevista, et fiques la Clar. corbata i t'afaites, I t'afaites. et repasses una mica aquesta barba que portes. Sí. També un paquet de clips, una caixeta Joder, qui no ha clips. necessitat clips en algun Perquè, moment? Hòstia, vas caminant i dius, ai. Va que flipes, tenir-ho sobre. També una xeringa, perquè, pues, jo què sé, que passeges pel Raval i dius dame todo tu dinero! No tinc una xeringa? Vale. Pues venga, lo hago. És la Phaser o no? És la moderna. Pues ens la portem també a Com sobre. es diu l'altra? AstraZeneca. AstraZeneca. Unes maraques. Aguanta si és, que m'està cansant el braç. Sí, ja aguantaràs. Unes Unes maraques. maraques. Per què no? Perquè- I per què no tenir unes maraques, tio? La vida és. Sí. Hay que celebrar. La vida és un sueño. Unes de pallasso, pues perquè ets un puto pallasso. Molt bé. No, Però no, això és per mi personal o és pels dos, no és en tu personal, però bueno, perquè a tothom li agrada fer el pallasso en algun moment, doncs Sí, mira, i tant. tens una mica per caracteritzar. sí. Ho portes a sobre i ja està. Què més tinc? Un frontal. Perquè de cop Hòstia, estàs a la muntanya. Se't fa de nit, et pilla a la muntanya o et pilla, jo què sé, per la mina, que se'n va la llum. I... Estàs traient or, Mai he justament. estat a la mina. No mai he estat a la mina, crec. Sí, clar, parlant clar. de dos mines diferents, Vale, jo parlava de la de Barna. Bueno, a les dues se'n va la I llum. una pinça, no? I una pinça, doncs, de portapapeles. Veus? Veritat, Marçal, que pesa. Veritat que és incòmode. Veritat que sembles gilipolles amb tot això a sobre. Veritat que sí? Veritat que sí, Marçal? Veritat que sí? Doncs tu imagina't... el bofetón, No caurà bofetón. Tu imagina't que agafes això, ho poses aquí, t'ho fiques a la butxaca, i dius que això és el teu joc de claus. Sembles gilipolles o no sembles gilipolles? Perquè a mi em sembles gilipolles. Em sembles gilipolles tu amb tot això i em sembles gilipolles la gent que va amb 1.000 clauers per 4 claus. Vale? Això és el que passa a la vida. Però una cosa, tu saps que jo sóc això literalment? Pues mira, pues ja està. Pues aquí ho tens. Era Sembles... personalíssim. Per tots els que ens escolteu i aneu així per la vida. Sou retrasats mentals. Però Un per què clauer... estàs en contra d'això, tio? Mira, m'ha faltat buscar la definició de clauer, però jo entenc que un clauer és perquè t'ocupi una les mica... claus. Però perquè t'ocupi una mica més el joc de claus i no el perdis o notis que el portes a la butxaca o alguna cosa. Ara, si portes tot això, què m'estàs dient? Que el teu coeficient intel·lectual no dona per no perdre les claus, necessites portar-la... Clar que no les perds. Però tu ets el típic que té les claus de casa i la del cotxe a part, no? Aquestes són les meves claus. Les de veritat, o sigui, no Així que les traiem ara, si no et sap greu. No les perdem. Tu veus aquestes claus amb algun clauer? No, perquè no cal. Però jo entenc que el clauer serveix doncs, per no perdre el joc de claus i potser que pesi una mica més o... mira, això és de Em vols portar les meves claus? de quan vaig anar... Estan allà a la De quan vaig anar a Londres i aquí la cabina de telèfon. Però, Ok. a tu no et sembla bé... Però quan la gent va amb això... Totes les teves claus, tenir-les agrupades en un clauer. No, però una cosa és que la cosa és que això no són claus. Això no són claus. Vale. Quina porta t'obre aquesta caixa de clips? El portador d'angles, les plumes de colors... Bueno, la corbata et pot obrir les portes d'una nova feina. No, és que no estem parlant Això d'això. no em sembla, vale. No estem parlant d'això. Això són moltes claus, vull dir, alguna cosa obrirà cada La clau. meitat no obren res, jo crec.
Pues, ok, però jo no estic parlant d'això en concret. Estic parlant de la gent... De clauers, de Roma, del viatge de final de quart... Sí, i que no li serveix amunt. Ha de portar 10 clauers. Saps que jo... I 2 claus. Hi va haver una època, això hi ha gent que ho podrà corroborar, en el meu clauer portava 4 tallaungles. Per què? Perquè podia. Quin tio més desagradable. Per tant... Amb les claus. Correcte. Després, en el pom de la porta hi havia com uns trossets d'algo i no sabies de què era, no? Com que no trobava bé la clau, saps? Però llavors, quina és la teva proporció? O sigui, quants clauers per cada clau? Un clauer per cada joc de claus com a molt. Jo no porto clauer a les del cotxe. Dona'ls-hi manganxa, en plan, si algú té 3 claus, potser per cada 3 claus un clauer. Un clauer. A les claus de casa porto un clauer. Sí que pesa, eh? Pesa, oi? Però com ha estat així, he anat canviant. Clar, els clauers serveixen per no perdre el joc de claus. Clar, és que si l'has de portar a remolc, clar que no perds les claus. Si no pots portar les claus a una butxaca normal, llavors ja preocupa't. Però és que, I què? I et reserves la butxaca és només per les claus perquè et pesen 2 quilos les Tu claus. sols portar més coses que... Home, la cartera... A la mateixa butxaca? La cartera i claus? Sí. Impossible. És impossible. mòbil claus, cartera a l'altra banda. No, perquè les claus et ratllen al mòbil. Però les coses al darrere on hi ha la funda. Claus No. a la jaqueta o a la rinyonera, si és estiu. No. Clarament. No, perquè No porto si perds la punyesos, jaqueta... Marçal. I si perds la jaqueta... No, s'ha de portar... Però per què has de perdre la jaqueta? Bueno, perquè entres a un local, la deixes allà, t'oblides... El Pau té raó. Mira, tens raó. Et deixes les claus, no? Al local? No, ha d'anar tot als pantalons, deixo perquè els si pantalons deixo la raro que jaqueta te'ls por treguis ahí- i que te'ls deixis. Bueno. Una noche loca, ojo. I que te'ls deixis. Haurà valgut la pena, llavors. Però Noches locas han viscut, aleshores ja ho has perdut tot, és igual. Has perdut la vida i la No, dignitat. les claus van amb la cartera. I si no... Jo també ho dubto. I si no t'hi caben les claus amb la cartera a la butxaca, bueno, les noies ho tenen més difícil perquè ho porten com tot molt apretat, no? Però porten el bolso i tant. Bueno, això ha sigut una... I fan falses butxaques. No. No, per lo general, les butxaques de les noies Són més- fan, sí, són fan, més petites, fan són més petites. això de profund. Sí. Van amb el mòbil assumant. El mòbil així, tot a fora, sí. Realment, és com si donessis per suposat que les noies no tenen per què tenir una butxaca més profunda Ja, d'això. Per què han de portar purpurina? Vull dir, per No necessiten butxaques. Tenen un mòbil molt petit. clar, és veritat. Sí. Doncs aquest és el meu inquisidor de merda. Bueno, Déu-n'hi-do, no està mal. Però vull dir, és que... Vale, al final... És molt lògic, oi? Jo te l'accepto a mitges, perquè a mi m'agrada... No me'n vaig d'aquí fins que l'acceptis a full. O sigui, en contra de la gent que té molts clauers random de coses que no tenen res a veure. És això, vull la dir. Torre Eiffel, una xapa de Berlín, Jo, mira, de quan van al d'esto. Tinc una proposta per aquesta gent. Se m'acaba d'acudir. Tinc una proposta per aquesta gent. Si tu tens 10 clauers que t'agraden molt i que t'agradaria portar-los a les teves claus, organitza't l'any i porta un clauer cada mes. Però no portis els 10 a la vegada, perquè és que és inútil. És inútil. Si tu vols lluir de... Mira, que tinc la cabina de Londres aquí... Pues la portes... La cabina de Londres és la de març. ¿Vale? I a febrer t'has posat la de Roma. Al Coliseo. Sí. Allà, exacte. O la banderita així d'Itàlia. És que si no passes pel costat d'una nevera i t'enganxes pràcticament com un imant. I és veritat, És veritat. A mi m'ha passat algun cop que m'he enganxat amb les claus. Además, al 3 dies es va passar enganxat a la nevera una vegada. És que és horrible. I a sobre aquesta gent segurament quan arriba a casa les tira així i deu haver-hi una marca a la taula o en el moble on deixen les claus, deu haver-hi allà una marca de... És veritat. Vale. Tot el joc de claus? Te l'accepto. Molt bé. Bon inquisidor, senyor. Us canviaré les vostres ments amb l'inquisidor. Perfecte. Doncs res, ha sigut el programa 11 ja de Sant Salé, que aviat es diu, eh? Els dos bichos palos, que es diuen. Què? Els dos bichos palos, que es És diuen. veritat. Sí. Aviam si arribem a los dos patitos. A los patitos. Que la gent Són aquests, els dos, no? Ah, 22. Vale. No, per la gent que... I res, com sempre, gràcies a la gent que ens segueix, que comparteix les nostres publicacions, que ens dona una miqueta d'apoyo a xarxes. Que ho segueixin fent. Que ho segueixin fent, sobretot, perquè és el que ens dona una miqueta d'apoyo per créixer. I res, moltes gràcies per escoltar-nos, ens veiem la setmana que ve, així que, germans, aneu-vos-en en pau.